En estos últimos meses estamos poniendo particular atención y énfasis en cuidar este material y cuidar esta memoria, y por esta razón estamos impulsando por un lado un proceso de catalogación y organización de este material. Victoria os contará más del trabajo que está llevando a cabo, y por el otro también de apertura de espacios tanto simbólicos como materiales de acceso al entramado, digamos, de experiencias, conocimientos y proyectos. En este contexto, justamente el año pasado inauguramos la primera edición de la beca Archiu, con el objetivo y desde el deseo de fomentar el diálogo y la comunicación, digamos, el intercambio con el material del Archiu, para que pueda servir también como punto de partida para dialogar y generar intercambios con la contemporaneidad. Pues también decir que nos hace mucha ilusión contar con la participación de todas las invitadas de esta primera mesa que ahora Elena os presentará, y gracias a vosotros también por estar aquí y participar en este primer encuentro. Así que nada, muchas gracias y te dejo la palabra, Elena. Gràcies. Doncs benvingudes i gràcies per ser aquí avui. Abans d'explicar-vos una miqueta la recerca i fer la introducció, explicar-vos aquests paperets perquè veig que algunes ja esteu apuntant, llavors també per si voleu participar. El que volíem era fer una relatoria col·lectiva, que entre totes poguéssim apuntar idees, reflexions, connexions amb altres projectes propis o que hem vist o que ens ressonen. Una mica que és la intenció de la recerca és compartir entre totes en quin moment estem, com ho estem fent en relació a la documentació i arxiu de pràctiques educatives i de mediació. I la idea és aquesta, que podeu utilitzar aquest paper a mode de punts i el truc està en que després us retornem no només la vostra, sinó també tota la resta d'aportacions que hem pogut recollir entre totes i que ho pugueu incorporar als vostres projectes o ho tingueu com a material de consulta perquè us sigui útil i no només allò que heu recollit, sinó que entre totes generem aquest espai col·lectiu i us ho enviaríem per correu, a banda de quan acabem el projecte enviar-vos també els resultats del propi projecte. Ho volia dir perquè no esteu obligades, us enviarem igualment la relatoria de tot, encara que no ens el retorneu, però si voleu participar, benvingudes. Res, agrair molt ràpidament a l'EAR per oferir aquests espais d'activació d'aquest arxiu que és com molt anecdòtic en el context del nostre territori, de més de 30 anys de voluntat arxivística i de documentació. Agrair l'acompanyament de la Bianca i de l'Antònia, que jo crec que és un treball molt bonic també tenir aquest acompanyament per part de l'EART i jo crec que entre les tres sumem i generem aquest espai col·lectiu també. I el Víctor també, que tenim converses també durant la recerca que crec que enriqueixen molt. Agrair també a totes les que participeu en aquesta taula rodona, la Maria, la Iolanda, la Núria i el Víctor, que tenim moltes ganes d'escoltar-vos i com dèiem, que al final compartir els bagatges, els coneixements i sobretot preguntes. No venim aquí amb la idea de donar respostes, sinó quines reflexions ens va suscitant el nostre propi treball, que segur que si esteu aquí d'alguna manera tot això de la documentació i l'arxiu de les pràctiques educatives us ressona. I res, donar-li pas a l'Antònia, que és la que està fent l'acompanyament del projecte. Jo volia reiterar els agraïments, em vaig dir que així ho veus totes, totes les convidades, a la Bianca, tu sobretot, Helena també, perquè bé, de fet, crec que el meu paper aquí com a mentora, com a acompanyant, és extremadament fàcil, perquè estic aprenent també molt de com te relaciones amb la recerca. Jo crec que una demostració és aquesta manera de compartir els coneixements amb aquesta generositat i també volia agrair-te com aquest espai de compartir que avui ens dues aquí. Bé, sent que a vegades faig més el rol de frontissa generacional o històric, prenent el relleu en Víctor, que és arxiu d'aquesta casa, i que ara mateix jo també soc la persona que du més anys vinculada en aquesta entitat. Per això també vull fer un incís per celebrar aquesta fita que ens trobem avui aquí, en aquest arxiu d'art, que com tu has dit, du més de 30 anys en aquest espai híbrid o intermig entre art i educació. Sabem que aquest arxiu, gairebé excepcional, com tu mateix has dit, és patrimoni cultural amb un alt valor,
que és testimoni d'aquesta història, d'això que podem anomenar mediació cultural, en un període que va des dels anys 90 fins a l'actualitat, que abarca el territori català, no? Però sobretot en el foc de Barcelona, i que des del principi també Experimentem amb l'Art com a associació va tenir aquesta consciència, i de fet era un objectiu, que calia documentar i arxivar la pràctica educativa en les arts o amb les arts, així com anar també generant aquesta biblioteca que veus aquí, que fos un espai de documentació i un espai de consulta per al futur. D'això, com dèiem, fa més de 30 anys, i per això celebrem i agraïm a les persones que van iniciar aquest projecte amb aquest desig inicial a partir d'aquesta beca de l'arxiu que fa que avui això sigui possible. Així que moltes gràcies a totes per ser aquí. Com us dèiem, aquesta recerca té l'objectiu de revisar l'existència, però també sobretot la inexistència d'arxius vinculats a les pràctiques educatives i de mediació, partint de l'arxiu de l'EART, que com dèiem és una excepció. De fet, hem volgut exposar amb el Víctor algun d'aquest material perquè el pugueu veure de què es tracta un arxiu, que a vegades té aquesta cosa com que resta bastant ocult a vegades, i teniu algun material exposat aquí en el que és la ràdio, que s'utilitza com un espai de ràdio, però hem exposat materials de diferents formats, DVDs, VHS, diapositives, per veure també les diferents materialitats d'aquest arxiu i el que implica això quan arriba un nou format. Altres tipus de materialitats, quan es produeix per exemple aquesta caixa que teniu aquí, que es diu l'entorn d'una exposició, un llibre autoeditat, que implica conservar tot això a nivell de formats, a nivell d'espai, a nivell de catalogació. És complexa i, com deia l'Antònia, el Víctor ens parlarà de com ho està treballant i d'on sorgeix aquesta voluntat arxivística. Així que quan s'acabi la xerrada, si voleu, podeu consultar també tot aquest material, que és molt interessant. Com deia, la recerca posa el focus a la manca d'estructures que preservin i facin accessibles tots aquests materials, partint també d'una reflexió crítica del que és un arxiu. I aborda o vol abordar, a través d'espais com aquest, el prototipatge de possibles recursos per la documentació i l'arxiu de les pràctiques educatives i de mediació, concretament, i avui tenim aquí una representació, a les institucions culturals museístiques, concretament, que és des d'on parteixo a través de la meva pròpia també pràctica professional. Si bé hi ha projectes i estudis previs, per exemple, la tesi doctoral i el llibre que dona peu a la tesi doctoral de la Sara Torres Vega, Mediar el futuro, que avui havia de ser aquí, però per temes personals no ha pogut estar-hi, però que realment és un llibre que quan entres en matèria guia bastant la recerca. Recerques com la de materialitzar la memòria del col·lectiu La Liminal, que estaran aquí a la segona taula que tindrà lloc el 16 d'abril, i que apareixen també projectes del territori català, o convocatòries com la de l'EART, o com la de Notar, de Blarenarte, que estan específicament pensades per la mediació i que tenen una línia específica vinculada amb l'arxiu. Tot i aquestes recerques, projectes, iniciatives, és veritat que no comptem amb una literatura específica sobre com documentar, com arxivar les pràctiques educatives i la mediació, i això suposa un repte també. I ens diu, ens parla de en quina situació està l'educació. També menció especial aquí a tot el treball que ve fent també la Renata Cerveto, que la tenim allà, gràcies per venir, i que si després ella vol compartir una mica com està portant la qüestió dels arxius, està fent una tesi doctoral que pren com a cas d'estudi la Fundació Miró, i que serà molt interessant també escoltar tot el que està veient, que és molt i molt complexa. I aquí li agraeixo també la conversa que vam tenir abans d'aquesta taula i que estigui avui aquí. Tenim alguns, i algunes de les que esteu aquí ens en parlarem, projectes artístics i educatius que treballen a partir de l'arxiu, com a material de treball.
També tenim projectes educatius i artístics que es despleguen com un arxiu, no? Però no tenim, com dèiem, pràcticament arxius d'educació i mediació en si, no? Com el que tenim avui aquí a l'EART. Així mateix també hem de sumar-hi a tot això doncs, la desmaterialització de l'art, no? I la hibridació amb altres disciplines i formats, promoguts entre d'altres per al gir educatiu, però també la precarietat de les artistes, no? Que es veuen obligades, temptades o atretes per portar a terme pràctiques més processuals i més relacionals, així com l'adopció de pràctiques artístiques per part d'altres professionals com sanitaris, psicòlogues, educadores, no? O directament el naixement de rols professionals com el de la mediació cultural, no? Que desperta fílies i fòbies, però bueno, també apunta a quin moment estem, no? En relació a aquestes pràctiques que hibriden diferents disciplines. Això fa que sigui difícil o complicat o un repte pensar, no? Un arxiu clarament diferenciat del que és l'arxiu artístic, no? Per tant, hem de resoldre aquest repte que implica aquesta interferència entre diferents disciplines. És precisament per aquesta complexitat que, com deia l'Antònia, també hem volgut obrir una mica aquesta recerca iniciant-la amb un procés de socialització, de posada en comú. I com deia, no només amb les que tenim aquí, sinó que us convido també a vosaltres a formar part, no? D'aquesta recollida de pràctiques, de preguntes, no? Que ens fem al voltant de com documentem això que estem fent en el nostre dia a dia i després quins protocols o quines estructures han de sostenir, acollir i cuidar tots aquests materials, no? I com es transmeten. Això ja us ho he dit, que és que teniu aquests fulls. I bueno, per situar una mica la recerca, perquè crec que és important des d'on miro tota aquesta qüestió dels arxius i és situar-la, no? Que és el que us deia des de la pròpia pràctica. Concretament és fruit d'una residència artística que vaig fer al MANAC, convocat per la plataforma d'artistes, no? I allà vaig veure que el Departament d'Educació del MANAC no tenia algun tipus de protocol, no? Que pogués ja no documentar, que sí que es documenta molt tots els projectes, però que pogués després acollir tota aquesta documentació, no? Obrint la mirada més enllà del MANAC i veient què s'estaven fent en altres equipaments, doncs això, no? Constatar que si bé existien arxius molt consolidats i específicament en la qüestió artística, no existien aquest tipus d'estructures o de protocols per als projectes educatius i de mediació. Així doncs el que més aviat trobava era un anarxiu, uns arxius dispersos, fragmentats, a vegades desordenats, perquè el dia a dia també ens apreta i fem el que podem, i eren resultat de la voluntat de les pròpies treballadores en documentar i preservar aquesta documentació, perquè és important per nosaltres, com per posar en valor la feina que estem fent, però també de deixar rastres d'aquells processos on hi ha molta part afectiva, molta part emocional, relacional. Doncs així uns arxius més personals i afectius que públics i accessibles. Aquesta recerca, com us deia, tot just comença. També és fruit de reflexions sortides de la pròpia pràctica com a mediadora cultural. Després de la residència em vaig unir al MANAC com a coordinadora juntament amb el David Pablo, tècnic del museu, en el seu programa comunitari, i tot i que dediquem molts temps, molts recursos a documentar, continua no havent-hi, diguéssim, com un protocol clar perquè tot això quedi recollit a la institució, i no només que quedi recollit, que ens podíem preguntar quin és el valor de tota aquesta documentació. I un dels valors que té aquesta documentació és que precisament aquests projectes, aquestes iniciatives que sorgeixen dels departaments d'educació traspassin la resta de departaments. Per tant, que els departaments de museologia, les direccions es vegin afectades per aquests projectes i realment crear aquesta porositat. Es pensa molt la porositat de la institució cap a el que es diu la comunitat, els públics, etc., però la porositat pròpia del propi equipament, entre els propis departaments,
que semblaria que això ja passa, però bueno, ja en parlarem, no? En el dia a dia tan accelerat i en aquesta voràgine neoliberal, no? de sobreproduir, doncs fa que a vegades això no estigui passant o no tant com ens agradaria. No? I bueno, us he portat un exemple també per veure possibilitats a l'hora de documentar, no? I aquest és el recull de la primera edició del Comunitat 360, que recull d'una forma que hem volgut que fos accessible no només per al format sinó per al tipus de continguts, no? Utilitzant diferents formats com les fotografies, les pintures, els dibuixos, no? I que no recull només una visió celebratòria de tot el procés, sinó també que serveixi com una eina, no? Parlant de quina és la metodologia que s'ha utilitzat i obrint certes preguntes també sobre el propi programa. Estic anant molt ràpid, però... La dispersió, precarietat, indeterminació i desestructuració, inclús inexistència, com dèiem, evidencia per una banda aquesta situació de l'educació i la mediació cultural en el si de les institucions museístiques, no? Que tot i que avui en dia hi ha aquesta reverberació del discurs de la funció social que fan els museus, semblaria, per aquesta situació en la que es troba la documentació d'aquests projectes, que continuen mantenint un caràcter accessori, subordinat respecte a altres àrees del museu. També deixa veure la dificultat de fer recerca en aquest àmbit. I això és una cosa que parla l'Aida Sánchez Becerril en algunes de les intervencions que ha fet respecte als arxius i la documentació de projectes educatius i que la tindrem a la segona taula rodona. Si volem aprendre d'aquesta genealogia que venim fent, de pràctiques, pensar des que allò que ja s'ha fet i allò que és possible replicar, millorar, tornar a situar en el present, doncs necessitem aquestes estructures de documentació i mediació. Sense memòria ens veurem abocades a una repetició constant de les pràctiques i per tant també dels errors que inevitablement aquestes contenen. Aquest és una mica el marc d'on parteix la recerca. Anem ja cap a les intervencions. Volia compartir amb vosaltres també quines són les preguntes generals que han guiat les intervencions d'avui, que no necessàriament a totes hi donarem resposta, com dèiem, aquí es tracta d'obrir certes línies de pensament, de compartir experiències, però també per compartir-les amb vosaltres serien, pel que fa als arxius, per què i per a què un arxiu, per a qui i amb qui arxivar, quins tipus d'arxius ens serien útils, com han de ser, quina forma han de tenir aquests arxius, quin és el seu potencial crític i transformador d'un arxiu i qui hauria de cuidar aquests arxius, més enllà de la institució, que evidentment hi té un paper important, amb qui hem de cuidar, curar aquests arxius. Pel que fa a la documentació, documentació i arxiu evidentment estan interrelacionats, però ho hem volgut també dividir en aquests dos grans blocs. Com catalogar les activitats educatives. De fet, aquesta qüestió de la catalogació el Víctor també en parlarà i de fet, ara ho explicaràs tu, però allà podeu trobar el tipus de catalogació en el que està treballant el Víctor i que us convidem també a intervenir-hi. Allà teniu llapisos perquè hi pugueu intervenir i afegir altres categories que trobeu a faltar o amb les quals vosaltres esteu més familiaritzades amb les vostres pràctiques. Per aquí documentar aquestes memòries que a vegades escrivim, que pensem, això per qui s'ho llegirà i amb quin valor. Qui fa la tasca de documentació, qui ha de fer aquesta tasca. Quines similituds i diferències hi ha entre aquella documentació interna, que és més cap a la institució, i aquella que es fa pública en termes de continguts, de formats i també de circuits de recepció.
quines dificultats poden aparèixer pel que fa a l'autoria dels projectes, no? En un sector en el que es subcontracten moltes d'aquestes feines, però també tenint en compte doncs, que estem parlant de processos col·laboratius, no? I per tant entren coautories o autories anònimes. No? I de quina manera, i com feia referència abans, de quina manera podem documentar també els errors, les incomoditats, no? Sobretot quan ens afecta directament, ens interpel·la directament i possiblement encara estem treballant en la pròpia institució. No? Com podem fugir d'un relat celebratori? Moltes preguntes que ara ens toca entre totes anar apuntant i disparant i obrint i continuant posant sobre la taula aquesta qüestió que de forma intermitent al llarg de la història de l'educació i la mediació en museus s'ha anat obrint, però del tot no encara generant prou literatura. Així que us passo la paraula, començarà el Víctor, no? Que està a casa i per tant ens podrà parlar d'aquest arxiu que teniu aquí. Jo no estic construint l'arxiu, sinó l'arxiu s'ha anat construint amb la mesura que hem anat creixent en el projecte. Volia situar una mica l'experiència amb l'art i on esteu. Nosaltres vam ser una associació de 4 persones que vam iniciar aquest projecte l'any 94 i la importància de treballar en equip. I això ho trobo que és molt important. I nosaltres sempre hem dit que hem sigut com una associació limitada amb voluntat de servei públic, a diferència del que és l'associacionisme. I volia situar el projecte, perquè són 4 persones que vam decidir engegar tot un projecte. I un dels projectes de l'associació va ser obrir, al cap de 10 anys, obrir aquest espai, l'Espai Art. L'Espai Art va néixer com un projecte més de l'associació i no només volia ser que un espai d'articulació, de mediació entre projectes artístics i educació, entre educació formal i educació no formal. Aquests són el projecte d'aquest espai. Aquest espai l'enteníem com un laboratori d'experimentació educativa i artística per portar a terme el que és... En aquella època a nosaltres ens agrada més parlar d'articulació que de mediació, és un tema que podem parlar molt d'aquí, ens parlàvem més de parlar d'articulació que de la mediació cultural. Nosaltres vam néixer el 93 i el 2003 vam obrir aquest espai com un laboratori d'experimentació. Això ens permetia experimentar projectes, metodologies educatives i de transformació. I sobretot la idea de treballar en comunitat. Per això dic associació limitada amb voluntat de servei públic, perquè nosaltres el que volíem treballar és en la comunitat, no pels membres de l'associació. I volia situar aquests dos marges. L'entitat, quan vam crear un projecte propi, vam tenir molt clar que primer fèiem el programa, que l'entitat va desenvolupar un programa, les idees, els objectius de la pròpia entitat, les línies d'actuació, i després els codirectors i els treballadors el que feien és la programació, l'execució d'aquest programa. I cada any marcàvem objectius de treballar diferents, una programació diferent. Això és molt important, crec, perquè determina que tinguem aquest espai. I parlo d'un programa que teníem 3 línies, sobre treballar el procés de creació, és a dir, tenir artistes, ho situo, tenir artistes residents per vincular-los en projectes educatius. No per donar suport a la creació, que sí, sinó com els vinculem amb els projectes educatius i com això també reverteix el procés artístic, d'anada i tornada, això és molt important, igual que quan treballes en la comunitat, d'anada i tornada. La segona línia són els espais de l'educació, espais propis de fer projectes educatius, puntuals, de mig termini i de llarg termini, són metodologies diferents. Vam muntar una escola d'art, però no la dèiem escola d'art, era un espai d'experimentació artística, amb objectius diferents, i després la tercera serien les línies. Les línies volia dir exposicions, que aquí era l'espai expositiu. Exposicions pensades que nosaltres en dèiem fets expositius, des de l'educació, no des del món artístic, i això és molt important. Fèiem les formacions, jornades, el treball en xarxa, no només el treball comunitari, sinó què vol dir el treball en xarxa, i doncs aquí el més important, el centre de documentació, que és l'arxiu, la biblioteca, i, que no vam aconseguir-ho mai, una editorial. O sigui, l'objectiu que teníem era fer la biblioteca, el que la teniu aquí, l'arxiu que el teniu aquí, i l'editorial que vam fer algunes petites publicacions. Per això que es diu línies, després ho explicaré. I el que és molt important que és per què un arxiu.
I sí que us he d'explicar que els objectius de l'arxiu, a mesura que ha anat creixent el projecte, ha anat variant, perquè l'arxiu ha tingut 3 etapes. La primera etapa, que podia ser els primers 10 anys abans de tenir l'espai, teníem 2 objectius molt clars. Un, que el propi arxiu era un recurs educatiu pels mestres i pels educadors. No per nosaltres, sinó pels mestres com un arxiu per educadors. Podien treure idees o metodologies educatives per utilitzar a l'escola o les entitats. I després la més important, que és la memòria, una memòria de la pròpia entitat. I ens vam començar a construir. Després diré quins elements anàvem fent. A partir de quan vam entrar en aquest espai, l'arxiu va créixer i vam incorporar dos objectius més. Una, que podríem fer del nostre arxiu un espai, una exposició, explicant les nostres maneres de fer, que de fet ho hem anat fent durant els anys, perquè un dels projectes era jornades a portes obertes al centre i aprofitàvem les jornades a portes obertes per fer una petita exposició dels projectes que estàvem fent, perquè estàvem generant un nou arxiu i un nou material per l'arxiu. I un com a B, i l'altre objectiu va ser com un bé immaterial i material, perquè nosaltres volíem, per qüestions fiscals, fer una fundació. Una fundació tens un patrimoni, i te n'adones que tots els nostres projectes, que a més estan valorats econòmicament, és un valor també numèric, que això ens podia servir per fer una fundació. Quan vam iniciar l'any 93, que em va fer molta ràbia no haver-ho fet, quan érem els 4 membres, no fer la fundació perquè valia 10.000 pessetes, en canvi avui en dia amb tota la llei de fundacions ha complicat i necessites un patrimoni que nosaltres no teníem. Però sí que teníem un patrimoni, que és el nostre arxiu. Cada projecte té un valor i està identificat aquest valor del projecte. Li vam posar un valor. I aquests són aquests objectius. I un altre, que a vegades els que treballem aquí sempre fem projectes nous, projectes nous, és una mica amortitzar els projectes que ja tens. És a dir, mirar els projectes antics i mirar si els podem actualitzar. També és una manera de rendibilitzar una mica la nostra memòria. I la tercera etapa és, des de fa 2 anys, que l'arxiu, us he de dir que en aquests anys, fins fa 2 anys, ha anat molt bé de l'espai, perquè no teníem la precarietat, fa que no poguéssim tenir públic. Ha estat a l'arxiu, ha estat al nostre despatx, ha estat a dalt, per les circumstàncies mai l'hem fet públic. També us he de dir una cosa, que un any ens vam plantejar, ho dic perquè enteneu la voluntat. Aquesta biblioteca vam intentar d'arribar a un acord amb la biblioteca de l'ESEPS per traspassar la nostra biblioteca a la biblioteca de l'ESEPS, perquè sigui pública i que la gestioni, perquè nosaltres no la podríem gestionar econòmicament tenint personal. I és una manera de fer-la pública. La nostra biblioteca està molt especialitzada en art i moltes coses d'art i educació. Aquí tenim més els temes d'art i educació, aquí més els temes artístics. I llavors ja, a l'entrar aquí, es converteix en 2 objectius més, per tant passarem a 5 objectius. Un, com un espai d'investigació, això n'és una prova, i després com a instigador de nous projectes. A part de fer visible la nostra documentació, és instigador de crear nous projectes, que després us en parlaré, que n'hi ha 2. Un és, el nou projecte seria la beca, i l'altre és el Criticar per Criticar, que és un programa de ràdio que el que fem és agafar un projecte amb professionals, criticar el projecte i contemporalitzar-lo. Si en aquella podria fer l'altre. Per tant, és generador també de cultura. Això una mica situant una mica l'arxiu, que és on esteu. El que us he d'explicar són quins són els elements de l'arxiu, què conformen aquest arxiu. En primer lloc, aquesta llibreta. Aquesta llibreta té 30 anys. I aquí hi ha el projecte, tots els projectes estan numerats. Des de l'1 al 2025 estem pel 1305. Aquesta llibreta es va fer al seu moment. I això és el primer arxiu que vam fer nosaltres. Ara l'hem passat a l'Excel, òbviament, digital. És important. I també és important perquè els projectes estan numerats. Per què estan numerats també? Estan numerats primer perquè és fàcil identificar-los, quan els tens aquí, els tens numerats, i després perquè econòmicament tots els projectes tenen els seus comptes d'explotació. El cost del projecte
del cost directe i el cost indirecte. Això és un valor que experimentem amb l'art. Llavors, comptablement, tot el projecte està comptabilitzat. Per una part, és això. Després ja, cada projecte té la carpeta física, amb la seva numeració, i llavors a dintre teníem 3 carpetes. Una el projecte, un la part econòmica i la tercera avaluació i memòria. Per tant, tots els projectes, no tots, perquè una cosa és la idea i la cosa és la capacitat que podem tenir. Però sí que hi ha la memòria, que no és només la memòria, primer és l'avaluació i després la memòria, són dues coses diferents. Aquí ens trobem que la documentació, en parlàvem, que a vegades la memòria, com que és per l'administració pública, has de fer una memòria política i no la memòria que hauria de ser. I la precarietat, el temps dels projectes ens limita, per tant tenim unes dificultats. Nosaltres hem treballat, un dels problemes que hem tingut, que nosaltres el primer projecte estava amb ordinador, però no sé si ho coneixeu, però nosaltres treballàvem amb Atari. Antigament hi havia l'MS2, que era el que és Windows, el Commodore, que treballa amb vídeo, el Macintosh, que sempre anava avançat, i l'Atari, que érem els que veníem del món de la música, que era per composar musicalment amb qüestions electròniques. Nosaltres ho teníem amb Atari, clar, això ha desaparegut. Segurament amb una caixa hi ha els disquets de l'Atari, que eren disquets amb 3,5. Això què passa? Que les carpetes que tenim d'aquella època, que és la meva feina que estic fent ara, que és escanejant els documents que hi ha dintre la carpeta. Però segurament molts projectes estan a l'Atari. Ho dic perquè això dificulta a l'hora dels arxius, no? Quin arxiu tens i després quin és el seu mons. El que tenim és, ara ja tenim la xarxa, i la xarxa està estructurada. I està estructurada amb 5-6 carpetes i llavors tots els coordinadors saben com anar col·locant a la xarxa la documentació. Això ens facilita després a l'hora de buscar les coses a l'arxiu. Ho aniré anomenant. Després trobareu allà una carpeta que sí que hi ha tots els elements de difusió dels projectes, estan guardats, ja ho veureu, els elements de difusió, el material de suport educatiu d'un projecte, com aquella capsa, no ho tenim tot, ni molt menys, però sí que estan enumerats i estan estudiats. Això no ho he creat ara, això es va crear en el seu moment, l'únic que ara el que estic fent és complementant. Com que estic revisant tots els arxius, estan sortint coses noves i elements nous. Els resultats dels projectes educatius, hi ha projectes educatius que tenen un resultat físic, obra d'art, jo diria obra d'art, en absolut, perquè és un projecte educatiu. Aquí teniu un llibre, que sí que és un projecte. Després, les publicacions que han anat sortint dels projectes educatius. La documentació extra. Aquesta és una documentació extra del projecte que passa a la biblioteca. Quan tu fas un treball educatiu d'una exposició del Motherwell, doncs tota aquella documentació extra que busques passa a la biblioteca. I això també forma part del nostre arxiu. I després també tenim l'administratiu, que això és més simbòlic o més emotiu, que són els segells antics, les carpetes antigues, les cartes, per exemple, antigament, quan enviaves una carta, l'enviaves per correu, per tant has de fer un registre de les cartes, perquè si no te'n recordaves, i això també era important. Llavors tenim el registre de totes les cartes que enviàvem, les factures, etc. Però és un arxiu també administratiu. No hi és tot, ni molt menys, però sí que estava comptabilitzat. I després hi ha dues coses que jo les he posat aquí, que són aquests dos d'aquí dalt, que és molt important, que són dos documents, els protocols i les plantilles. Quan vam entrar aquí, vam créixer, va entrar una persona que venia en gestió i va fer els protocols de tot, que és un element de treball pels coordinadors. I quan parlo de protocols, ara no me'n recordo, protocols, el protocol de com arxivar, el protocol de fer un projecte, el protocol de la memòria, el protocol de l'avaluació. No vol dir que això s'ha de complir, però sí que està escrit. I per tant, quan fèiem un encàrrec o l'altre, teníem un protocol. O els fulls d'encàrrec, que no deixa de ser com un contracte. Tot això hi ha els protocols. I després les plantilles, que les plantilles van molt bé. La plantilla que és la fitxa de l'encàrrec. El client, on te treballes, contacte, telèfon, quin tipus d'encàrrec. Les persones que treballen, els fulls d'encàrrec,
les administracions. Tot això podeu mirar-ho després, estan molt barrejats, però són els protocols. I això no deixa de ser una eina de coordinació, de gestió, a l'hora de les carpetes, tens tota la informació i ara el que sí que estic fent és volcant tots els artistes que han treballat, tots els gestors culturals que han treballat, tots els mediadors que han treballat, tots els formadors, llavors tot això ara ho estem volcant. Després es pot fer un mapa, ja veurem què pot sortir, però a partir d'aquí poden sortir molts projectes. L'arxiu bàsicament és l'arxiu que veieu blanc, que antigament el separàvem per tres, el que eren els projectes que fèiem a fora, que era un encàrrec, que era una font de finançament per l'entitat, la programació que fèiem aquí dintre, que portàvem tota una programació, i després tot el que és formació, cursos i com es diu ara, conferències, jornades, simpòsiums que anàvem, que nosaltres impartíem o que ens convidaven o que nosaltres també anàvem com a oients. Ara no, ara s'ha canviat, que està molt bé, que són els tres de dalt de mà esquerra, que ara ho fem per temporada, com les escoles, 93, 94, 95, 96, 97, 98, i a 4, i a dintre, ja ara, en lloc d'haver-hi aquestes tres carpetes, n'hi ha 4, que són aquells 4 que tindreu allà, que és art, mediació, educació i històric. I ens estem fent aquest bolcatge del que es deia. Aquestes etiquetes que estem separant els projectes, que són actualment que és art, mediació, educació, històric i altres, i dintre de l'altre hi ha les tipologies de cada... Quan és art, és exposicions, la residència d'artistes, artistes que s'han passat per aquí, el que és educació, mediació són 2, projectes de mediació o serveis educatius que nosaltres hem desenvolupat en un centre, vol dir aportar l'altre. El que és l'educació i l'històric seria la beca, l'arxiu i el criticar per criticar. Aviam, que ara no sé si em perdo. Les tres etapes, ara l'he perdut. Objectius. Sí, els documents. I ara ja només per acabar sí que volia comentar el que estem fent ara amb el futur, que és el criticar per criticar, que estem construint un nou protocol d'arxiu, degut que l'estem modificant. Estem fent un protocol pels nous coordinadors, perquè al canviar l'arxiu sigui una altra eina i a més, a la mesura que estem fent l'arxiu, ja estem fent 2 fitxes, això sí que us puc dir, estem fent una fitxa que documenta el que hi ha a la carpeta i una fitxa que després això ho veureu a la web, per això hi ha els hashtags, no? El que es visualitzarà la fitxa per la web, que després la Núria, que està per aquí, ho podrà anar incorporant. I el protocol de funcionament propi, que tot el que estic creant ara quedi com un protocol perquè el dia de demà algú ho pugui fent, no? Tenint l'altre. Sí que ara, volia repassar una mica els documents que hem... Espera, no sé on estan els documents que hem creat ara. Sí, no, ja està, els documents. I sí, ja volia donar dos idees finals per mi importants, que és que això és un arxiu inacabat, inacabat per la precarietat que té, és un arxiu inacabat per temps, perquè no ens dona temps d'arribar a tot, perquè la documentació que hi ha dintre no és del tot correcta, i això m'ha de tenir molt clar, perquè cada coordinador fa la seva transcripció, o perquè políticament, no, més que políticament no, perquè administrativament ens demanen uns documents que després no ens permet a nosaltres crear el nostre... Podria situar, per exemple, paraules que administrativament són més interessants que dir-les que les paraules que nosaltres dèiem quan fas una memòria. Quan fas una memòria per l'administració, com ho deia abans, no és el mateix que per una memòria. Per tant, moltes vegades aquesta documentació no és del tot completa, no és del tot fidel, i això també hem de tenir-ho molt en compte, que els arxius moltes vegades no són del tot.
I després és inacabat perquè dintre de quan vam començar aquí, que dèiem que volíem fer una fundació, volíem completar el nostre arxiu amb un fons d'obres d'art. Un fons d'obres d'art que a més volia ser com un fons de finançament, utilitzar aquest fons d'art, i perquè aquest fons d'art no deixa de ser una manera de veure del que hem treballat nosaltres, dels artistes que hem treballat, dels artistes que han passat per aquí, dels artistes, no? I això ens ha quedat en el tinter, aquest projecte del sector privat, perquè també experimentàvem el que volia a nivell de finançament era que un finançament fos autofinanciat, un 30% fos de serveis d'aquí, que desenvolupaven projectes com la Torre d'Experimentació, després ho podíem oferir i aquí ho hem ofert a diferents institucions. Si no haguéssim començat aquí a fer, per exemple, amb tallers d'art, amb famílies, tallers d'art tot l'any, treballar amb famílies d'un any a 3, no haguéssim pogut fer activitats amb famílies al MACBA segurament, perquè aquí vam experimentar quin és el paper del mediador, quin és el paper dels materials, com desenvolupar un projecte, i això és un laboratori. I després, perquè no deixa de ser l'arxiu, també seria important tenir present l'arxiu perifèric. De tots els col·laboradors que han passat per aquí, tenen el seu propi arxiu que complementen l'arxiu d'Experimentem amb l'Art. Això és un treball interessant que existeix. Per exemple, ara si està fent un treball de recerca no deixa de ser un arxiu perifèric, ho està fent ella en relació al nostre arxiu. I per acabar, sí que és important donar valor a les persones, que jo trobo a faltar, que estan a darrere dels artistes que fan possible que les coses siguin reals, els gestors culturals o els activistes culturals, com jo em defineixo, no? Que en el fons, potser, com deies tu, són els que després construeixen els arxius i fan visibles. És una feina molt de sota, no visible, però que realment són el que després fan veure tot el que tenim i tot el que hem fet. Moltes gràcies. Sí, Déu-n'hi-do, són més de 30 anys, o sigui que tu estaves a l'inici, cofundador d'Alear, i per tant, i ara al final ho veiem encara més, no és només el que hi ha, sinó tot el contingut emocional que té aquest arxiu i que el Víctor, que també com l'està abordant també es nota, no? I aquest instint arxivístic amb el qual va néixer l'EART, perquè des del principi ja vau començar a guardar, a documentar tot el que estava passant i que és un tresor tenir aquest arxiu. Continuem amb el tema dels arxius, ara ja des de l'arxivística pròpiament, amb la Núria Soler, que actualment és cap del Departament de Gestió Documental i Arxiu del Museu Nacional d'Art de Catalunya, recentment incorporada, però com anirem veient, totes us coneixeu també, aquests arxius perifèrics també assenyalen aquestes connexions entre institucions i a més perquè la Núria també ha passat per la Tàpies o per al Museu Picasso. I res, et donem la paraula a tu, Núria. A veure, jo m'havia preparat una xerrada i faré una cosa absolutament diferent, o sigui, perdoneu-me perquè improvisaré una mica, però la teva introducció em permet modificar una mica el plantejament inicial, o sigui que si em despisto agafeu-me i intento reconduir. Avui em posaré el vestit de l'arxivera clàssica, no sempre porto aquest vestit, però a vegades és necessari també aportar aquest vestit això més que intenta inscriure's dintre d'una tradició. L'arxivística és una tradició que té molt de temps i a mi una de les coses que m'ha sobtat i que ho vam com parlar en el dia que vam fer el previ a aquesta xerrada d'avui és que existeix una disfuncionalitat, per exemple, en un arxiu com el del MNAC, entre el passat i el present respecte als arxius d'educació. És a dir, la metodologia hi és,
les eines i és a l'arxivística hi ha una cosa que es diu el quadre de classificació, que és el que ens permet endreçar tota la feina que es fa dins d'un arxiu. I, per exemple, en el quadre de classificació del MNAC hi ha entrades on l'educació té un espai per ser arxivada i penso que és important. Tant és així que a l'arxiu del MNAC d'Educació, que a més és un arxiu també estrany per la pròpia història de la institució, el MNAC és un museu relativament jove però que ve de museus antics que al 90 s'ajunten, als anys 90 s'ajunten. Llavors, és curiós perquè el MNAC té un arxiu d'educació, penso, la Renata ho pot confirmar i si amb alguna cosa m'equivoco, Renata, ella fa recerca, o ha fet bastanta recerca en aquest arxiu, doncs em corregiu, però des dels anys 70 que hi ha molta documentació conservada. A més, com que és aquesta espècie de Frankenstein que acaba sent el MNAC, que està format de diferents institucions, perquè ens fem una idea del tipus de procedències que hi ha. Si hi ha expedients del Departament d'Educació del MAC, que és l'antic Museu d'Art de Catalunya, dels Museus Municipals de Barcelona, del Museu d'Història de la Ciutat, del Departament d'Educació del Museu d'Art Modern, del Museu Picasso, del Museu de Zoologia, del Museu de Ceràmica, del Museu de les Arts Decoratives, de l'Etnològic, del Jardí Botànic, del Museu Clarà. I de tota aquella època hi ha força documentació. A més, documentació molt diversa. També m'he apuntat algun tipus de documentació que hi ha, que és des de treballs escolars a seminaris que es van fer al voltant d'art i educació, enquestes de públics en relació a activitats educatives, articles de museologia vinculats però amb educació, perquè si no els tindria aquí, no m'haguessin sortit en l'inventari que he extret, llistes de publicacions didàctiques que es va fer per algun tipus de seminaris. Què més he vist que hi havia? Un seminari de la United Nations Educational, o sigui, hi ha una cosa molt gran i molt pomposa, però després hi ha materials didàctics que formen part del Museu d'Art de Catalunya, generals, però també en relació a la col·lecció de romànic, en relació a la col·lecció de gòtic, en relació a la col·lecció de renaixement, treballs escolars, és a dir, hi ha des dels projectes a també algunes restes del que es produeixen als tallers, hi ha dibuixets i coses, vull dir que la diversitat tipològica és molt diversa. I s'ha de dir que durant molts anys s'ha recollit tota aquesta documentació. Què passa? I és el que us deia, la disfuncionalitat, que ara arriba una persona com tu que vas a fer recerca i les companyes d'educació diuen ostres, és que no fem arxiu o no fem... Aquí no hi ha judici de valor, perquè ara intentaré explicar per què aquestes dinàmiques acaben trencant i desdibuixant coses que estan preparades perquè puguin ser recollides, arxivades i documentades, i a vegades es trenquen els mecanismes que permeten que aquestes realitats siguin unes realitats normals, que és el que hauríem de tendir, que el museu com arxiva qualsevol altra documentació de tots els departaments. Aquí ara em posaré encara més clàssica, faré la definició d'arxiu, una molt senzilleta, que els arxius al final estan formats del conjunt de documents que produeix en l'exercici de les seves funcions un col·lectiu, una institució, un individu. És igual. Les persones, quan desenvolupem una activitat, sigui professional o no professional, generem un tipus de documentació i aquesta documentació és el que l'arxiu hauria de recollir. D'acord? Per tant, d'alguna manera, quan es crea aquesta disfunció és perquè alguna cosa està passant. Llavors tu a vegades planteges la idea aquesta, com documentar. En realitat, potser ens hauríem de treure la idea de com documentar, almenys en un primer moment, i pensar com conservem allò que fem. Després ja anirem a documentar, però vosaltres només, qualsevol persona, només per estar treballant, ja produeix uns documents. Produeix el que ha explicat el Víctor, que jo no cal que ho expliqui, produeix una sèrie, un guió, un no sé què. Tot això
ja s'hauria de guardar d'una manera estructurada, com es fa així, i llavors entregar-ho a l'arxiu. No? Fer a través del sistema de transferències, que és una cosa avorridíssima, però que està molt bé, que ha de passar un cop a l'any, un cop cada 2 anys, i són coses que es poden pactar, però d'entrada no cal inventar res, per dir-ho d'alguna manera. Després, a sobre, si volem afegir capes, com pot ser una avaluació o com fem les fotos, o si recollir... Això pot enriquir aquests arxius. Però d'entrada hi ha un material bàsic que feu tots en el vostre dia a dia, aquell correu que és important, aquell projecte que has escrit, aquelles notes que has pres, que això d'alguna manera ja hauria d'estar incorporat als arxius. Perquè de fet a l'arxiu... Jo, a veure com ho dic això, a més hi ha el Jorge i pot ser que em caigui una bronca i no voldria que em caigués una bronca. Els arxius no són un lloc objectiu, però sí que alguna cosa que fan és recollir. Val? I a vegades justament com que no tenim el criteri per... Els arxivers estem davant de professions molt diferents, a dintre d'un museu hi ha professions molt diferents, doncs vull dir que el productor de la documentació és responsable de la documentació que produeix. I això també és un tema molt important. No? Cadascú ha de saber, dintre de la seva feina, quins són aquells documents que són rellevants, perquè després l'arxiver el recull. Després és cert que l'arxiu no és innocent, que a l'arxiu les etiquetes tenen un valor i no tenen un altre, no? Les etiquetes del quadre de classificació, visites, planificació i propostes culturals i educatives. Ara això potser ens sona antic, però en el moment en què es va fer el quadre de classificació era com aquestes entrades feien un sentit. Llavors, és cert que podem discutir totes aquestes coses, però crec que també és molt important que agafem com aquesta consciència d'autoresponsabilitzar-nos de la nostra pròpia feina. I dic això i a vegades en els propis arxius jo no arxivo la meva feina, perquè estàs tan pendent de l'altre que a vegades te n'oblides. Per mi una cosa important era marcar aquesta disfunció entre el passat i el present, per exemple, que es veu molt bé en el Mnac, però que també l'he viscut en el Picasso. I aquí sí que penso que estic molt d'acord amb tu, que és aquest moment on hi ha aquesta sobreproducció, probablement, aquesta necessitat de que els museus es vegin a tota hora i les 24 hores del dia, que fa que aleshores t'oblidis en un sentit quasi obligat, perquè tens tanta feina que no tens el temps per recollir i endreçar mínimament la documentació que tu produeixes quan treballes. Perquè, clar, també una cosa que sí que els arxivers demanem és que se'ns entregui amb un mínim d'ordre la documentació, perquè és el que es deia, nosaltres no som experts en restauració, jo no puc decidir què es guarda d'un expedient de restauració, ni puc decidir... Podem pactar plegats, que és lo interessant, i que la feina de l'arxiver és aquest pactar plegats, però jo no ho puc decidir. Per tant, el primer que s'ha d'agenciar i que ha de tindre aquesta autogovernança, per dir-ho d'alguna manera, és el propi productor de la documentació. Perquè, de fet, és això, qualsevol activitat professional deixa aquesta petjada, i el que hem d'intentar és que també quedi aquesta petjada de l'educador avui en dia, i per tant ens hem d'esforçar en aquestes coses. Després una altra cosa que m'agradaria separar, que és el tema entre memòria i història. La memòria, o sigui, el que fan els arxius no és recollir memòria. El que fan els arxius és recollir documents de font primària perquè després algú pugui agafar i treballar-los. Per fer història, perquè vingui un artista, qui sigui. Per què m'agrada posar aquesta diferència? Perquè la memòria és una cosa dúctil, és una cosa humana. I la memòria es transforma. Els documents no es transformen. Després els podem transformar a posteriori. I per això també és la importància de que triem uns documents i no uns altres i que ens fem com responsables d'aquesta feina. Perquè això és una cosa, ara s'ha parlat molt, quan es va fer el memorial democràtic, no sé què, i a mi m'agrada posar aquesta cosa, perquè la memòria, que és una cosa que és interessant i a mi m'agraden molt els projectes de recollir, de memòria oral, perquè et dona una altra visió, a vegades afegeix buits, i fins i tot la pròpia ficció explica coses, perquè la memòria a vegades també és un aparell de ficció, perquè
avui ho parlàvem a l'hora de dinar, no? T'han explicat d'una caiguda que tu vas tenir quan eres petit, que tu en realitat no la recordes, però ja l'acabes incorporant dintre del teu relat com si realment tu recordessis, no? I per això jo penso que són dos espais que és interessant com separar, encara que en algun moment els podem fer confluir i dels documents en puguem extreure memòria, etc. Això és així. I la catalogació, penso que la catalogació sí que és molt important que quedi en mans de l'arxiver. No per res més, i ara aquí també els arxivers tenim els nostres vicis, no són perfectes, però si hi ha com una uniformitat i hi ha unes eines, fan que... Perquè la finalitat de l'arxiu és que la documentació es trobi. I això és el més important, perquè si tu vas a buscar aquests projectes, tu puguis anar allà i trobar-lo i saber què vols buscar. I això és la feina més important que té un arxiver. És aquesta. És perquè no és per fer memòria per ell ni per fer memòria per la institució. L'arxiver, en el fons, i sobretot jo penso que també és un dels grans mèrits de la professió, que abans potser arxivava cap endintre i crec que ara arxivem cap enfora. Per què? Perquè quan vingui algú pugui trobar aquesta documentació. Abans s'arxivava més com per això, per deixar constància, fins i tot a vegades els companys es pensen que fiscalitzes una mica la seva feina. Nosaltres no fem judicis de valor sobre la feina, però sí que quan classifiquem el que intentem és que siguin maneres perquè aquells documents algú quan ve a fer recerca els pugui trobar. I jo no m'extendria gaire més, només una cosa que sí que vaig dir que apuntaria en aquesta taula, perquè penso que també és important, després del vestit d'arxivera clàssica, també la meva trajectòria professional ara comença a ser llarga, perquè començo a tindre una edat, i per exemple amb la Maria, aprofitant que tinc la Maria aquí al costat, a la Fundació Antoni Tàpies havíem fet coses molt interessants on els documents d'arxiu eren matèria prima, no? I explicaré només breument un projecte que després la Maria us explicarà el focus, és a dir, la part important del projecte conceptual. Jo només explicaré un cas d'estudi, i és que l'arxiu, treballant sempre conjuntament amb educació, vam fer un projecte on vam convidar a una sèrie, diré d'agents, així, no vull dir la paraula artista perquè realment eren agents, a fer recerca a l'arxiu. Llavors, dintre d'aquests agents hi havia un artista com la Lua Coder, però Experimentem en l'Art va ser convidat per fer recerca a l'arxiu. Llavors, en comptes de fer una recerca que vinguessin o la gent d'art a fer recerca, van muntar un projecte educatiu dintre d'aquest, i van fer com un pedaç que quedava allí. Llavors, amb un grup d'infants, que deurien tindre uns 7 o 8 anys, se'ls va convidar a fer recerca a l'arxiu, i llavors, com que és molt difícil manejar això amb infants, què vam fer? Vam intentar explicar que era un museu, i ho vam fer a través d'una correspondència. Una correspondència, els nens ens llançaven una pregunta i nosaltres contestàvem amb documents. I a partir d'aquí el treball final va ser que ells van construir un museu, però va ser a partir d'aquesta documentació. Ells ens deien, no, però és que un museu és molt avorrit perquè no s'hi pot menjar, i tu anaves allí, buscaves un document on sí que es podia... Però als museus no hi ha natura. Buscaves una instal·lació, també la sort de treballar en un museu d'art contemporani, una instal·lació on hi hagués del Hans Hacke, on es va instal·lar gespa enmig del museu. I a partir de tot això ells van acabar fent una proposta museística molt interessant, que era un museu per cecs. I va ser un projecte molt maco. Però van fer això, però els artistes van fer una proposta artística, o sigui, cadascú, des de la seva disciplina, va ser capaç, aprofitant la documentació, de fer una proposta diferent a la que la gent s'espera, que normalment la gent s'apropa als arxius per fer recerca acadèmica. Als arxius podem fer recerca acadèmica i poden passar a moltes altres coses. I jo ho deixo aquí. I deixo la paraula a Maria. Gràcies. De res. Doncs donem pas a la Maria Sallarès, que
han compartit aquest projecte, que és el de prototips de codi obert, suposo que el que feia referència, no? Que va estar comissariat per Oriol Fondavila i que va passar al Museu Tàpies, que és un treball de la Maria des del 2009, no? I és responsable d'educació al museu. I ara passem una mica d'aquest bloc més des de l'arxiu a realment la pràctica educativa situada, aquestes disfuncions com es noten o quines reflexions sorgeixen. Molt bé, intentaré ser breu perquè jo crec que amb la Iolanda si no potser ens repetim, però bé, començaré dient que des de que la Núria va marxar no tenim una persona dedicada a l'arxiu exclusivament i crec que això és important de dir en principi, perquè venim d'un moment, o sigui, venim d'aquesta història, no? D'un període en què l'arxiu era projecte de direcció. I jo crec que això marca molt això que ens ha explicat la Núria amb aquest exemple concret, és a dir, la Lorraine Russell, que va estar en el museu del 2008 al 2014, no ho sé, busqueu. Sí. Ho he dit bé? Sí, Ho he dit bé? 8 anys, sí. Molt bé. Doncs tenia com una de les línies de la direcció era justament un procés d'activar l'arxiu, de digitalitzar, això ho sap molt millor la Núria, ho explicaria millor, però molt breument, i de posar a l'abast aquest arxiu perquè passessin coses. Bàsicament, aquest projecte es deia Arts Combinatòries i a més tenia un subtítol molt bonic que ens agrada, que és Lloc d'Educació, Exposició i Recerca. Per tant, estàvem implicats en el projecte àrees com molt diferents i la idea era aquesta, hi havia tot un procés de digitalització de l'arxiu físic i de posar-lo en línia i a l'abast perquè poguessin passar activacions, perquè es poguessin utilitzar per la recerca, però també en l'educació, en l'exposició, etc. I de fet, una part important, com s'ha dit, va ser aquest projecte de prototips en codi obert, que es va impulsar des del museu, però va tenir la curadoria de l'Oriol Fondavila i que l'equip, diguem-ne, que estàvem, bàsicament era la Linda Valdés i la Núria i també Educació, la Rosa Eva Campo i jo estàvem també en aquest equip, diguem-ne, d'això. Equip impulsor, ens deien. Els deien, és que ho he buscat avui. Ens deien equip impulsor. Però jo repeteixo que les que estàveu al capdavant, sobretot, éreu vosaltres. És igual. Aquest és el marc. I com dic, després d'això, ara mateix l'arxiu, que hi és, òbviament, però no hi ha una persona exclusiva dedicant-s'hi, de manera que les persones que estan responsables de biblioteca, diguem que l'arxiu en aquests moments forma part de la mateixa àrea, doncs s'ocupen com poden de l'arxiu. Llavors, les preguntes que ens feies, jo sobretot he agafat aquesta ara per centrar-nos en l'avui, avui com cataloguem i documentem les activitats educatives i de mediació que fem, i doncs una mica partia també d'aquesta cosa que hem anat dient i que direm, que és que partim de la consciència de que tenim poc temps per avaluar i reflexionar sobre les pràctiques educatives, i per això la meva fotografia, que segurament l'Helena ens va demanar una fotografia que ens representés, que no necessàriament havia de ser una fotografia d'arxiu, i jo he escollit una fotografia on surt una taula de treball, estic a Ferrera, és un d'aquests moments com de posar ordre, de llegir, d'ordenar, d'intentar reflexionar, d'anar posant nom, de classificar una mica el que estàs fent, però que això és una cosa que fas per compte propi, literalment, no? I llavors una miqueta també perquè les persones que estem endarrere de moltes d'aquestes pràctiques hi ha una part també molt de que sentim que forma part de la nostra vida tot això, com molt personal. Llavors, passa això, però d'altra banda també volia apuntar que molts dels projectes en els quals participem ja inclouen la part de tenir cura de la documentació i l'avaluació dels projectes, dels processos. I posava com l'exemple Espai C, amb el que també col·laborem amb EAR, justament, que porta la mediació. No sé si heu sentit parlar d'aquest projecte, és un projecte que impulsa el Consorci d'Educació
i l'ICUP, i hi ha diverses institucions que fan la mediació d'una residència d'un artista en un centre educatiu de primària, d'acord? Llavors, aquest projecte, per exemple, i en aquest sentit justament és la Mariana d'aquí d'Art qui porta la cura d'anar vetllant perquè anem recollint documentació, perquè anem escrivint al blog, que són recursos que per mi són molt útils. I finalment sí que també hi ha fem unes comissions, que fem acte, i tot això es va recollint, com dic, en un drive de Google, no? Però que després sí que acaba en els nostres arxius tot aquest material, i a més també la memòria final, que jo una miqueta estic d'acord, pot tenir aquest to celebratori, però que alhora és un material que queda amb la selecció d'unes quantes fotografies, i que és un material com molt útil per tenir condensat un element que és per justificar un ajut econòmic, té aquest paper. En el nostre cas, com us deia, però no tenim una persona dedicada a això, i jo crec que això és bàsic, en el sentit que tot això que jo us estic dient, i aquí el que estava explicant la Núria pren molt sentit. Jo crec que des d'educació el que podem fer és documentant, recollint, reflexionant, escrivint, és ajudar, facilitar la feina a l'arxivera, que és amb qui podem haver pactat també, per exemple, jo amb la Núria recordo, només passeu 5 fotografies d'aquest projecte. Si no hi ha algú que et va pautant, fent aquest protocol, aquest procediment, que ara, diguem-ne que hi és perquè ella d'alguna manera va deixar molta feina feta, però clar, tenim tots molta feina, i aleshores això, marcar-nos què hem de guardar, perquè si no hi ha una quantitat, que ara parlàvem, no és sostenible en cap sentit, i després et perds amb una quantitat de material ingent. Clar, nosaltres tenim un arxiu físic amb publicacions de premsa, també som dipositaris de l'arxiu d'Antoni Tàpies, diguem-ne que és de la família, però que el tenim allí, hi ha una part digitalitzada també, i després ara sobretot el que tenim és tota una part com digital, que guardem en un servidor compartit, en què la Núria justament havia creat aquestes carpetes amb aquests noms, amb aquesta codificació, però que clarament es nota això, el fet que la Sílvia, diguem-ne, continua aquesta feina, però avui ho parlàvem amb ella, diu, clar, jo poso, és a dir, l'arxiu de fotografies i audiovisual, aquest està bastant impecable. Però el que també ens interessa, que és aquest arxiu administratiu, on hi ha, des de, tot el que heu anat dient, aquest, la Sílvia, quan m'envieu un correu en què hi ha adjunt material que potser no va ni adreçat a ella, jo l'agafo i el guardo. És a dir, clar, és per això, és perquè realment és una cosa que ni els que estem, al no tenir la figura de l'arxiver, tampoc anem passant aquesta informació, i a més, si la passem, pobra Sílvia, quedarà desbordada perquè ella fa moltes altres coses, no? Res, només volia afegir també que és sempre una preocupació, i que segurament tu acabaràs d'explicar, això d'anar documentant i avaluant, més que catalogant, els projectes per després poder-ho dipositar a l'arxiu. I res, volia com comentar que en el cas nostre el que més ens serveix són aquestes eines que us deia, el blog, on intentem fer un resum, el blog, sí, sobretot això, perquè hi ha aquesta part també, ja l'heu comentat, de visibilitzar perquè siguin recursos replicables o copiables directament, que puguin inspirar. Amb això, justament amb l'Amèlia Manyà, que és una docent amb la que col·laborem bastant, totes, doncs sempre quan fem projectes, que ja fa molts anys que fem projectes, ella és docent ara a l'Institut Angeleta Ferrer, però també ho havia estat a l'Oriol Martorell, sempre tenim aquesta cosa de, inclús
intents d'articles acadèmics, no? Vull dir que som ambicioses, després queda a mig fer, però ella em va parlar, l'última cosa que em va parlar és hi ha unes fitxes que tenim, que les ha portat una docent al centre educatiu de High Tech High de Califòrnia, no? Que és aquesta xarxa d'escoles innovadores de treball per projectes, i diu que aquestes fitxes doncs són, de fet us ho portava així, no? Són com molt... És a dir, amb una fitxa tens 3 imatges d'una banda, i de fet ella ho ha fet, no? I això de fet és un projecte del MACBA, però ha fet com les 3 imatges, o escollir poques imatges, i al darrere doncs la part també com de reflexió, la part de descripció del projecte, és a dir, tenir els projectes resumits amb això, no? I de fet, si us fiqueu a la pàgina aquesta del High Tech High, doncs hi són moltes d'aquestes fitxes de projectes educatius, de moltes, no només artístics, de moltes altres coses. Llavors, elles trobaven que el centre educatiu ho estaven resolent així, com una manera molt sintètica, sobretot també per això, per no... Jo crec que això és important. No, hi ha molta cosa, no? Ja tenim molta cosa, això el Pere Jaume també ho diu molt. Doncs no sé, com per sostenibilitat intentar... És un expo. Sí, jo crec que després podem acabar parlant. I tant. Gràcies, Maria, per la teva intervenció. Dic que estem fent una foto del moment, o sigui, això per res defineix les institucions de les quals estem parlant. És una foto del moment que intenta copsar una mica això on estem, en aquest moment, i que també en què ens està removent tota aquesta qüestió de la documentació, ara aquí, en allò que estem fent. I continuem amb la Iolanda, responsable d'educació del MACBA, també per veure una mica, ens volies explicar també aquests recursos, aquestes eines que activen aquestes possibilitats de documentar i arxivar el que estem fent, i seguim també segur amb disfuncionalitats del sistema. Sí, jo de fet ja no sé què recollir perquè no tinc tantes coses, però sí que penso parlar molt des de lo personal, perquè ho compartia, crec que el dia que ens vam trobar, que ara mateix dins del departament soc la històrica, és a dir, la que porta més temps al departament d'educació. El departament d'educació del MACBA crec que va fer 18 anys aquest setembre com a departament dins de l'estructura del museu, érem 4 persones. Abans sí que hi havia hagut una coordinadora i el que es feia era treballar amb empresa subcontractada, però un departament dins de la pròpia estructura va ser el setembre del 2007. Per tant, fa 18 anys que existim com a departament dins de l'estructura, que també lliga una mica amb el que tu comentaves, Helena, de quina manera també els departaments d'educació entren en relació amb d'altres departaments i també van fent evident, que jo moltes vegades ho penso, quanta part educativa tenen els oficis que es porten a terme dins de l'estructura d'un museu, i que sembla que l'educació sigui l'escola, quan no, quan l'educació s'ha d'entendre d'una manera expandida i que realment totes, dins l'estructura d'un museu estem fent tota una sèrie d'accions que poden arribar a ser situacions pedagògiques, i això també ens porta a pensar en projectes que facin evident això. Dir-vos que, és a dir, amb 18 anys ha estat l'any passat la primera vegada que vam aconseguir treure una publicació des del Departament d'Educació. I això ve d'una reflexió important, de canvis en direccions, de canvis en el departament i d'haver-te de tornar com a redibuixar i veure on ets, qui ets i cap a on vols anar. I donar-te compte que en aquesta sobreproducció d'activitats el propi Departament d'Educació tenia una dificultat d'explicar el que feia, perquè tot era un llistat d'activitats en el qual quasi necessitaves 2 hores per dir tot el que estem fent. I això ens va portar a treballar des de mapes conceptuals per veure el que fèiem, amb qui ho fèiem, com ho fèiem,
També assenyalar que nosaltres, crec que va ser el 2018, vam decidir canviar el model de treball dels nostres projectes, és a dir, com molta gran part dels museus, no? El Departament d'Educació s'externalitza, es subcontracta, no? amb d'altres empreses, i això determina un sistema molt determinat de treball, no? És a dir, la relació directa, no? De la figura de dins del museu amb aquestes empreses no pot ser, has de passar per coordinadors, en fi, no? Hi ha una cosa que fa que sigui difícil establir un treball com pròxim. Per moltes circumstàncies es va decidir amplificar el que havíem començat a testejar, que era per cada projecte educatiu anar a buscar artistes, educadores, investigadores que estiguessin treballant aquelles línies o estiguessin fent recerca d'aquelles línies, d'aquelles qüestions que nosaltres volíem treballar amb el projecte educatiu. Convidar-les, fer-los un encàrrec i treballar juntes amb l'equip d'educació amb aquestes artistes. Aquest model és el que apliquem ara per tots els programes que fem. El Modo de Dato és un model que administrativament parlant és contracte per la gent amb el que treballes i que recau a la taula de l'equip d'educació també. Llavors, no? Per tant, és una feina que està allà, perquè quan parlem de temps, no? És com... Però això ens està donant unes situacions de treball que ens han fet dur els projectes al lloc on volíem, és a dir, portar els objectius, trobar que la qualitat, aprendre amb les artistes, aprendre de manera col·lectiva i modificar, no? Unes formes de fer, a part de treballar amb el que és l'escena artística local, d'educadores, de mediadores, d'artistes, d'investigadores, perquè si no ho fem nosaltres no sé qui ho ha de fer, no? Aleshores, aquest model i el que us deia de la situació de redibuixar-nos ens va fer treballar en un mapa que pogués situar una mica els camps d'acció dels nostres programes. I mentre el vam estar dibuixant, no només podien sortir, el vam treballar amb un artista que és el Jaume Clotet, que ens va ajudar a traslladar allò que nosaltres sentim que som quan generem aquests programes educatius. L'important, perquè no explicaré tot demà perquè no tenim temps, l'important és que el que teníem molt clar és que hi ha com 3 zones d'acció, no? Ho veieu, aula, Raval, comunitats, però després n'hi ha una molt gran que és el disseminar. I el disseminar és el que recull, d'alguna manera, la reflexió de tot el que passa en totes les altres àrees. Això el que significava era que dins del pressupost d'educació es va decidir donar o determinar tota una part d'aquest pressupost a la idea de disseminar. La idea de disseminar és entendre que les pràctiques que fem hem de reflexionar sobre elles, perquè són pràctiques que estan generant un coneixement molt singular en el museu. Generen coneixement i estan generant una història particular també del museu, no? La història experiencial, què passa, no? Quina és la relació dels públics amb els que treballem, en relació a l'art, no? I aquests públics. En el moment en què vam dotar de pressupost van començar a aparèixer tota una sèrie de qüestions, no? Com trobar un lloc on parar, reflexionar, convidar a diferents agents a que poguessin parlar de qüestions que ens interessaven, com també mostrar les pràctiques i quins són els interrogants que apareixen en aquestes pràctiques. Però també vam començar a veure d'altres situacions que estaven dins d'aquest coneixement i sobretot el més important, de la transferència cap enfora, és a dir, com pensar amb les altres el que estem fent. De fet, per poder informar
del que vindrà en el futur. I en aquesta part del disseminar sortia el publicar, sortia tot l'espai que treballem amb les educadores, és a dir, tots aquests equips que jo us estic dient d'artistes, educadores, mediadores, treballem amb elles i pensem amb elles els projectes. Però el que fem és fer un treball continu d'aquest projecte. És a dir, no és només pensar-lo i que comenci a passar i després ens trobarem al final per veure què ha passat, sinó que hi ha un treball continu de tot el curs escolar on anem analitzant com aquest projecte es va modificant, què és el que va interpel·lant. I de fet, no treballem de manera independent, sinó que en algun moment també generem que entre tots els equips hi hagi un espai comú per compartir aquestes pràctiques, per compartir aquests interrogants. Diria jo, tenim com una escola de mediació interna a dins del propi departament. És amb aquests equips que nosaltres pensem i pensem el que fem. I per tant, aquesta publicació no hagués estat possible si no tinguéssim tots aquests espais d'intercanvi i d'interpel·lació entre nosaltres. Però el que és a l'arxiu, el que és, que també apareix aquí, també apareix perquè es vale molt bé, arxiu, no? O sigui, això, el que fem, com ho fem, el que ens interpel·la, el que ens interroga, com ho traslladem en l'arxiu del museu, un arxiu que és superpotent, hi ha companyes de l'arxiu, un arxiu que té un fons històric a través del qual pots recuperar la història del museu. Quan et planteges quina història del Departament d'Educació pots recuperar, ara mateix penso jo que està vinculada a certs projectes, no? I probablement a molta part de la documentació comunicativa dels projectes, no? És a dir, d'aquells formats comunicatius que és on abocàvem, no? Molts esforços perquè vingués molta gent a fer també activitats. Clar, a l'estar treballant d'aquesta manera contínua, el generar tots aquests espais de treball, el buscar també de quina manera testejar formats de fer aquesta transferència cap enfora d'aquestes pràctiques i d'aquest coneixement singular que pensem que produïm, ens ha fet pensar en molts elements, ens ha fet pensar en la publicació, ens ha fet pensar en relatories, en el format de relatories, ens ha fet pensar en els diaris dels educadors, no? Com recollir el que passa cada dia i d'alguna manera veure què és el que travessa aquestes pràctiques, no? I com les pròpies artistes parlen del que els està passant en relació a tots aquests públics amb els que treballen. Aquests són materials que prenen formes molt diferents, que passen perquè ens estem forçant perquè passin, però que quan arriba el moment d'organitzar i de fer transferència no ens arriba el temps. És a dir, jo ara fent memòries d'aquestes administratives, si tens 50 activitats diferents i vols fer tot el cicle per poder valorar, avaluar, interpel·lar-te, no ens dona la vida, tot i que està posat aquí i és algo que està com la fita per examinar, per veure quin d'aquests materials, perquè al final tenim molts materials, tenim relatories, tenim les pròpies avaluacions que fem amb les artistes que són supercreatives, és a dir, la manera de veure quins interrogants apareixen del que hem fet, també juguem de veure quines metodologies. Aleshores, són tots elements que de ben segur poden ser supernutritius per qui vulgui entrar en contacte amb aquestes pràctiques, però que als propis equips ens costa de poder ordenar i fer la transferència. Hi ha una part molt important també, i amb això acabo, que no és només fer transferència d'aquesta interpel·lació dins de les pràctiques entre àrea i educació, que crec que és superimportant, sinó també l'altra cara, potser la part lletja, no lletja, però la més
farragosa que és la vida administrativa dels projectes. I una vida administrativa que està molt lligada a les condicions materials, no? del que fem i com impacten amb les artistes, les educadores, les mediadores que treballem. Penso que és una feina superinteressant les arquitectures contractuals que pensem, que realitzem dins del museu, la feina i els debats que tenim amb els companys de transferència del museu per pensar quins tipus de contracte podem fer per poder afinar, per poder treballar amb aquesta escena artística, no? I poder dur endavant aquest model que us comentava. I penso que també mostra de quina manera el Departament d'Educació el que intenta és tensionar moltes situacions. No? Hi ha contractes amb artistes que dins d'un projecte experimental d'educació planteja, quan estàs treballant amb entitats, amb artistes, no? Aquella obra quins drets té, quina és la seva autoria, i s'obren uns debats super interessants que d'alguna manera també estan parlant del que està passant, no? En aquest moment en la pràctica artística. Per tant, penso que és una part, que a més tu quan Víctor explicaves, no? Tota aquesta part, que és imprescindible, perquè a més penso, i ara ja amb això acabo, ja és com, penso que el rol de l'educador, del mediador dins el context d'art i educació no està dibuixat, no té un conveni específic i és una tasca de les que coneixem, no? Com són aquests processos de treball, és una tasca en la que ens hi hem de posar i això ha d'estar també apuntat en algun lloc, perquè en el fons són molta gent la que vol treballar i al final moltes vegades li costa perquè realment les condicions no són. Llavors, penso que són tasca com a institució pública també de poder fer que arribi més enllà de les nostres parets i de les nostres taules i dels nostres maldecaps que al final també donen informació per al pas següent. Gràcies, Iolanda, Déu-n'hi-do. Per recollir una mica un parell de coses que em semblen molt interessants i que heu apuntat, la Núria apuntava que aquesta necessitat des de l'arxivística de conservar, que el primer que hem de fer és conservar aquests documents que creem i després des de la pròpia pràctica educativa, com la pulsió sempre està més, potser no, com dèiem, i que té unes lògiques, perquè la pulsió no és conservar, sinó sobretot explicar-nos, i això torna a generar molta més documentació, no? Però hi ha aquesta necessitat d'explicar-nos, segurament per això que apuntaves ara al final, per tota aquesta qüestió material, de que aquest rol no està del tot dibuixat i per tant necessitem explicar des d'on estem parlant, amb qui estem parlant, amb quines veus han format part d'aquests processos. Són processos al final on participen moltes persones, hi ha una qüestió afectiva també que necessitem explicar-la. I després també pensava, quan tu, Núria, apuntaves això de, primer conservem aquests documents, clar, pensava, quins documents, perquè al final també són processos tan processuals i relacionals que és una documentació que muta constantment i no té com un inici i un final a vegades, és com documentació que es va disseminant i que a vegades és difícil també d'acotar-la. I després, com un altre tema important, tota aquesta qüestió material que apuntàvem. Si no tenim una persona que està fent aquesta tasca arxivística, doncs és molt difícil. Si no són prou persones al departament és molt difícil. Si tota la tasca educativa està subcontractada, doncs també. I després aquesta part material que seria molt interessant veure-la en aquesta estructura administrativa que tu apuntaves, Iolanda, que ens donaria moltes pistes o podria contaminar-nos entre nosaltres de trobar fórmules burocràtiques, administratives, també per incloure també altres perfils, que això ja és un altre tema, però que crec que és interessant. Obrim una mica la taula perquè també volem saber
com ressona tot això amb vosaltres, que segur que ja portàveu moltes preguntes i molts bagatges. O sigui que, bueno, aquí és una mica obrir l'espai, i a la Renata també, que sí, hola, que t'incorporem també d'alguna manera. Si vols donar 4 pinzellades de la teva tesi, si vols fer algun comentari, com et sentis a gust. Sí, bueno, ¿qué tal? Buenas tardes. Mi tesis es una tesis basada en práctica, es por eso que la estoy realizando junto al equipo educativo de la Fundación Miró, porque mi práctica en verdad viene de los museos, de las áreas de educación, de la curaduría, y este malestar en el archivo lo vengo estudiando hace rato, porque es algo que me obsesiona hace muchos años. Y bueno, ahora tengo la posibilidad de poder trabajarlo, digamos, en directo con un equipo que también está a tope, como todos los equipos educativos, y encontrando ahí tratando de conectar como esos puntos, ¿no? Entre el área del archivo del museo, la fundación en este caso, con las necesidades que tiene el equipo de educación, ¿no? Y el tipo de prácticas que están generando ya hace varios años, que muchas veces quizás no encaja en las clasificaciones que hay oficiales del archivo para eso. También el caso de la Miró es distinto, porque el archivo que ellos tienen no tienen como en el MENAC, que te dan una tabla y te dicen más o menos los materiales que hay, y vos podés pedirlos por un orden de catalogación. Ahí no hay eso. Entonces eso es más difícil porque uno tiene que pedir y hay que ver qué se encuentra. O sea, creo que cada museo tiene lo suyo con eso. Pero lo que en este sentido estoy disfrutando es trabajar como en esta pequeña escala, ¿no? Que es como un museo de tamaño más mediano, entre comillas, donde puedo acceder a conversaciones con el archivista todo el tiempo y con el equipo de educación. Y estoy tratando de que se sienten en la misma mesa y podamos, digamos, hacerlo en conjunto esto, ¿no? La idea es proponer una base de posible catalogación para los proyectos que ellos están haciendo, visto un poco también desde una perspectiva que también me interesa a mí, que es de los nuevos materialismos, de la perspectiva de la teoría del afecto en los archivos. Y también viendo yo como historiadora del arte, en realidad, no soy archivista de formación, cómo se puede quizás expandir o flexibilizar esta idea de porosidad que había mencionado el archivo de la institución para poder hacerle lugar también a otros tipos de documentos, que no siempre son papeles en este caso. Sí, un poco eso. Gràcies. No sé si alguna vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, reflexió. Estem en un espai de confiança, segurament us coneixeu moltes. Si vosaltres també se us ha quedat alguna cosa en el tintero, també podeu... Sí, va, jo sí que dic cosa. Respecte, recollint una mica algunes de les idees que... Primer que em venen dues coses al cap, no? És cert que potser les eines de l'arxivística són insuficients, però canviar massa les metodologies pot fer un trencament en la tradició. És a dir, si ara aquestes categories, que insisteixo, a mi no m'entusiasmen, o sigui, si ara jo fes el quadre de classificació potser tindrien un altre nom, però si jo ara canvio el nom es perd la línia cronològica, val? I ja que tenim 80 anys jo no canviaré el nom. Ja procuraré, quan descrigui l'expedient, afegir altres capes més contemporànies, per dir-ho d'alguna manera, que ens entenguem tots. Perquè penso que també és important mantenir aquesta línia, no? Si aquí hi ha 30 anys, doncs les coses es poden moure, però està bé també buscar aquest arrelament, no? Buscar la tensió entre l'arrelament i les transformacions.
perquè penso que és important. I després una altra cosa que ha dit la Maria i que penso que és molt important, i de fet jo havia portat aquest llibre, no?, que parla sobre arxius impossibles, no?, que diu és una obsessió de l'art contemporani. M'atreviria a dir que no és només una obsessió de l'art contemporani, sinó que és una obsessió contemporània, l'arxiu. I estem en un moment on ho volem guardar tot. I el món s'està convertint en un lloc petit. No, és així. El món cada dia és més petit. No perquè el món s'encongeixi, sinó perquè nosaltres arribem als llocs més impossibles i ocupem tots els espais imaginats, no? O sigui, la metàfora més caricaturesca és quan veus files a l'Everest pujant, no? És que arribem a llocs que dius, cal? Llavors també hi ha una reflexió que penso que és important, és cal desar-ho tot? O sigui, el que és important és detectar què és allò rellevant, que no és fàcil, vull dir, no, jo això ho llenço aquí com una reflexió, però i això té a veure tant amb els arxius materials com amb els arxius digitals, perquè si tenim consciència que cada vegada que fem un intro es consumeixen litros d'aigua, que hi ha uns servidors que refreden, o sigui, crec que l'interessant és com responsabilitzar-nos una mica de tot, que és molt difícil, ja ho sé, però que també posem aquestes idees al cap, no? Perquè, per exemple, no? Els arxius nacionals de Madrid, de París, de Roma, si sabéssiu la quantitat de quilòmetres de documentació que hi ha, potser ens agafarien ganes de cremar coses, també. Cremar, sí. És a dir, llavors penso que també hem de fer com aquesta... Hem de veure com ens relacionem amb aquesta obsessió, que d'altra banda, què us haig de dir, jo la tinc perquè per això em dedico a això. A més, jo en realitat vinc més de la història, o sigui, jo soc arxivera perquè la vida m'ha portat a ser arxivera, però jo soc historiadora de l'art com a formació i després esdevinc arxivera. És a dir, jo no podria treballar en un arxiu administratiu perquè em moro, així de clar, si m'agafa alguna cosa. Tot i que els arxius administratius són molt interessants, perquè més quan es creuen expliquen totes aquestes altres històries, i són superimportants, perquè ara els arxius medievals administratius ens resulten la bomba. Ens són avorrits en el present, però quan esdevenen històrics ens encanten. Però sí que també noto com aquesta tensió, i jo, per exemple, no deso pràcticament res a casa meu. Suposo que és perquè ja m'hi dedico aquí i bueno, és aquesta tensió, el que deia la Maria citant el Pere Jaume, potser hi ha masses obres, també potser hi ha masses obres d'art. Bueno, no sé, era una cosa que també volia dir perquè és interessant. Jo no soc arxiver, però potser em fico en un fregat. Jo crec que hi ha dues velocitats. Aquesta obsessió que dius per arxivar, jo crec que és per un sector d'una èlita cultural, potser, i que la gent jove jo crec que no té l'obsessió d'arxivar perquè està molt al núvol, tinc la sensació. Bueno, arxivar el núvol. Sí, no, però a vegades, així com nosaltres, la nostra generació, tenim aquell disc, aquell llibre, aquella entrada, la gent jove ja no... Les noves generacions estan... És a dir, nosaltres construïm la nostra memòria a partir d'un objecte i en canvi avui en dia es construeix la memòria des d'un altre lloc. Jo crec que és el poder també de l'alta cultura a vegades de preservar-ho tot i potser em fico com un fregat, vull dir, ho dic perquè a vegades qüestiono cada dia si es trenca un quadre Picasso tampoc passa res. No. Es trenca, perquè està documentat, està salvat, vull dir, no fa falta guardar tot l'obra d'art. Ostres, si el Guernica és molt especial, no? Però que a vegades, si es trenca alguna cosa, no passa res. Aquesta sessió, un Cézanne, bueno... Sí. Llavors, aquí jo començo a qüestionar una mica aquest... I després també la societat contemporània, quan dic del núvol, no és de possessió, és al revés. És molt zàping, ara això, ara l'altre... I aquestes dues velocitats són les que estan xocant ara. I també, no deixem de dir-ho,
crec jo, que hi ha l'estructura de poder polític, del patrimoni, del museu, jo soc d'aquí i bueno, jo crec que són dues velocitats que hem de tenir en compte, sobretot els que venim del món de l'art, no? Que sembla que estiguem en una categoria superior i no sé si m'explico, però crec que a vegades haurem de començar a qüestionar no sé com explicar-ho, no? Però que el món de l'art és una estructura de poder política, absolutament. I és molt conservador. I és conservador, per molt que sigui art contemporani, és conservador. I la societat... Un museu és conservador en essència. En essència. O sigui, la seva finalitat Llavors, aquí, és conservar. a mi, i amb els arxius se'm qüestionen moltes coses, tot i que tinc un arxiu, però que per mi és una memòria emocional, absolutament, aquest arxiu. D'un col·lectiu, això sí, és una memòria d'un col·lectiu, no és meva. És d'un col·lectiu que ha volgut d'una manera, perquè en el fons, des d'Experimentem amb l'Art, no hem deixat de fer política. I això també m'agradaria dir-ho molt clar. Aquí és una activitat política que volem canviar, transformar, qüestionar, criticar, no? Des de tots els sentits. I ho hem de construir-ho des d'aquí. No sé, estic cobrint d'aquí un meló i no sóc arxiver, però que també se'n qüestionen moltes coses i també hem de començar a qüestionar des del món de l'art el poder que estem exercint des de les institucions i com hem de canviar aquestes institucions. Per això dèiem, ostres, aquí dona poder, però si està a la biblioteca de l'ESEPS, ostres, és de tothom, tu, no fotem. No és la meva, no és la nostra biblioteca d'Experimentem l'Art d'un col·lectiu, sinó a mi em faria molta il·lusió. Tècnicament és molt difícil perquè si es perd un llibre, l'administració pública té... Si agafessin un llibre, hi ha llibres que són el de Brossa, per exemple, està descatalogat, doncs és un llibre que té un valor. Si la biblioteca li roben, com després em justifica a mi, és un tema d'això, no? Això és el que ens van dir, potser no. Bueno, que podria entrar en això que es vol arxivar tot i que sí, però des d'on es vol arxivar, qui vol arxivar i... bueno, ho deixo. No, i a més que també és molt diferent una entitat, no? Que com museu, vull dir que hi ha una possibilitat també d'assajar altres formes, no? De relació amb l'arxiu i amb la pròpia documentació. El per què, sí, això està clar. És també Però jo diferent i inspiradora. diré o sigui, aquest arxiu és impecable, Sí, no, però vull dir, d'estructura és superarxivístic. Després el que tu em facis és una altra cosa, però vull dir... S'agraeix. No, és que jo el posaré com a exemple a partir d'ara. Que ens diguis això perquè sempre hem tingut molt de complexa de lo malament que guardam ses coses. No, sí. No? És a dir, perquè després aquelles carpetes s'omplen com pots, no? No. Però sí que... Si teniu un llibre de registre, amiga. Tenir la carpeta en ment, tenir que això ja... No, però una mica la que ha funcionat, per això he dit de la gestió, que hem fet l'arxiu des de la gestió cultural. És a dir, hem utilitzat els protocols, les plantilles, com un element de gestió pels coordinadors. Perquè aleshores els coordinadors ja tenien la plantilla per apuntar els tècnics, per apuntar no sé què, per apuntar quan ha de fer un encàrrec. Això facilita l'arxiu, vull dir que... Per això deia l'homenatge a la gent que estem coordinant i gestionant, no? Plantejant-se. Quan vam fer el projecte d'Experimentem l'Art a curt, mitjà i llarg termini. Tu has de fer un projecte a llarg termini, a 10 anys, i després vas començant al petit. Vull dir, això fa que puguis arxivar. Si m'explico. Bueno, des de la meva... Sí, però me l'alegro molt el piropo perquè... No, tu comences donant un codi. Sí. O sigui, no hi ha res més arxivístic que això. Sí. Dius, projecte, número 1, xas, i ho anotes. Llavors, tota la documentació té... O sigui, això és com els arxius treballem, ni més ni menys. Nosaltres després tindrem altres detalls, però és que fem això, exactament això. No fem una altra cosa. El llibre gordo de Petete, li dèiem. Sí. Vull dir, no... M'agradaria recuperar una cosa que has dit, Núria, de conservar, és a dir, d'aquesta tensió entre no sé si és tradició, entre l'arrel i la transformació, sobretot en les nomenclatures, no? Precisament perquè en el criticar per criticar sortia, no? I també arrel de la feina que està fent en Víctor, d'establir aquest ordre, d'aquestes etiquetes. Penso que com hem anomenat les coses en el passat també ens dona com una referència de com s'entenia allò, aquella paraula. Les nocions o connotacions que tenen les paraules també ens expliquen molta història del context.
Per això crec que és interessant com no perdre de vista que si Les trobem paraules. paraules noves, que són les paraules d'avui, seran velles també d'aquí uns anys, no? Però és cert que això sempre canvia, però està bé com seguir aquest fil de com hem dit, no? Com hem anunciat això, la mediació cultural abans no sabem discutir. No, digues tu, jo xerro molt, que jo no callo. No, és que... Crec que és una... ens dona... Sí, aquesta... Res, no només apuntar, que just m'ho he apuntat, perquè hi ha una cosa que sempre que la veig això a les carpetes del servidor compartit, que està doncs, classificat, sempre que veig servei educatiu, doncs és com... No, perquè és com un... Però en canvi està... Home, i jo imagino, això si ho demano de canviar, quina feinada, però clar, no es pot canviar. Sí, jo no dic que no es pugui canviar, Sí, però que és una reflexió que he tingut moltes vegades de dir, ostres, justament, no? Cada cop que ho veig doncs, em grinyola, però clar, és que s'havia anomenat així molts anys, no? I potser passarem això, ara és educació, mediació, com li has dit que m'ho he apuntat, articulació, no? Vull dir que sí, que hi ha més aquest tema de la nomenclatura en l'àmbit de l'educació artística o... És un tema que sempre estem com, no?, molt... estem reflexionant-hi. Però una cosa que és molt guai és que si tu fas una estructura clàssica i la sostens en el temps, avui en dia que tenim les eines informàtiques que tenim, sempre pots fer lectures per sobre amb etiquetes noves. Llavors, si tu dones una continuïtat i dius li direm tota la vida servei educatiu, és l'entrada al quadre de classificació, que a més tampoc no té més importància en el fons. Si també tu prens com una cosa que no té més importància, quan tu en el moment en què fas la difusió i poses els teus arxius en línia, sempre pots convidar un artista o posar etiquetes noves, educació, però ara els projectes que durant una època es van dir mediació tindran l'etiqueta de mediació o haurem escrit mediació i quan tu busquis, facis la cerca, mediació et donarà un resultat, no vol dir que no te'l doni. I crec que també la contemporaneïtat ens ha de donar aquesta flexibilitat de que poden conviure dues estructures semàntiques per descriure un mateix objecte. Jo crec que és interessant que s'acumuli. Exacte. Bueno, No. Passa que hauríem d'estudiar-ho, perquè antigament eren departaments educatius d'activitats, els DEAC. Els DEAC. Després va passar, i no sé si va venir amb aquest neoliberalisme dels anys 2000, a servei educatiu, que el museu dona un servei que és molt fort. I ara ha passat a dir, per mi, ara se'n diu mediació. Però han sigut 3 etapes que han passat dels DEAC, dels serveis educatius, i ara se'n diuen departaments de mediació. Però aquestes paraules també tenen intenció política. Evidentment. Per això les capes em grinyola. I per això les capes sumen al mateix temps, no? Perquè si tu ara poses que als anys 70 li canvies l'etiqueta i dius, hòstia, mediació cultural, no estàs descrivint bé una realitat del passat, per dir-ho així. Sí, és un anacronisme, no? Sí. Llavors, bueno, és... I a més, quan aquella etiqueta es relaciona amb un material, ja t'està fent aparèixer tots els elements, els interrogants, i aleshores el compares amb el que, no sé, és com aquest joc de les capes, de poder seguir un fil que també et va interrogant, va donant... Sí, de fet, aquesta és una de les qüestions que parlarem a la segona taula del 16 d'abril, perquè també l'Aida ha fet com una genealogia, també que fa tot un repàs també per aquests canvis de nomenclatures. I res, convidar-vos també que estigueu a la segona taula, que si voleu ho deixem aquí, i que esteu convidats a veure l'arxiu una mica desplegat aquí, i si heu pogut fer alguna anotació la recollirem, i agrair-vos novament que hagueu participat. Si algú vol posar... Són etiquetes, però no són etiquetes, perquè etiquetes és per fer calaixos. Si algú vol afegir alguna metodologia educativa o una altra allà, us agrairíeu perquè enriquiríem el projecte. Gràcies. Gràcies.